per mi, igual que crec que per tots els companys i companyes que han estat becats, és no només un reconeixement per nosaltres, sinó també per totes les famílies i entorn que ens ha estat recolzant durant tots aquests anys d'aprenentatge. Nosaltres tenim la sort que gràcies a la família Figes i Guixà i el seu vincle amb el nostre municipi s'han pogut extendre aquestes beques de la Fundació La Farga als estudiants de Sant Joan de les Abadeses. Per tant, és un exemple que hauria de ser l'embrió de molts altres exemples que podríem trobar en molts camps. Per tant, felicitar la iniciativa i esperem que per molts anys puguem seguir col·laborant i treballant amb les beques de la Fundació La Farga i que molts més estudiants del territori de Sant Joan de les Abadeses puguin beneficiar-se d'aquestes ajudes pels seus estudis. Veure la il·lusió de tots els becats i becades crec que és una gran satisfacció per la Fundació i per tot el conjunt de gent que integrem la Farga.